Viatgem cap a Tarragona, a la llibreria La Capona. Amb els seus 15 anys de vida, s'ha convertit en tot un referent de la vida cultural de la ciutat. Molt implicats en la defensa de la llengua, arrelats profundament a la ciutat, des d'allà ens fan les seves recomanacions. Jo us voldria parlar d'un llibre, Peix de gat, de l'autor Jordi Tiñena. És un llibre que és un autor que el tenim afiliat ja a Tarragona. L'acció transcorreix a un barri marítim de Tarragona, que és el Serrallo, però podia passar a qualsevol ciutat costanera mitjana de qualsevol lloc de Catalunya. Jo se'l recomano perquè està molt ben escrit, té un llenguatge molt acurat, és un llibre que es paladeja, l'has d'anar llegint a poc i has de recuperar les pàgines aquelles i disfrutes llegint. Hi ha molt llenguatge mariner i per tots aquests motius i perquè descobrireu un bon autor i un bon llibre, val la pena llegir-lo.